Vídeo número 24, part 4, rectes i punt lliscant. A la barra d'entrada escrivim l'equació d'una funció lineal. Per exemple, y igual a x. Però què passa en aquest cas? Doncs no veiem la barra d'entrada. L'hem de visualitzar. Anem a vista, barra d'entrada. Aquí la tenim, la part superior, que és poder on ens interessa més que no pas a la part inferior. Ara anem a escriure, aquí, en aquesta barra d'entrada, la funció igual a x. Automàticament el programa ens dibuixa aquesta gràfica. Moc una mica la vista gràfica, la centrem una miqueta més. A continuació, la recta igual a 2x, ens apareix en vermell. Fixeu-vos que augmentar el seu pendent, aquí hi ha pendent igual a 2, tinc una major inclinació. La recta igual a 3x, que surt en verd, serà una recta que tindrà encara una inclinació més gran que les anteriors. Si m'interessés editar aquesta equació, ho tinc molt fàcil. Doble clic i puc, per exemple, fer el canvi que jo vulgui. Per exemple, imaginem que m'interessa que sigui la funció igual a menys 3x. Ha canviat la nostra recta. Per tant, com a resum, tenim rectes amb pendent positiu. Són rectes totes creixents. La recta igual a x i la recta igual a 2x. A major pendent, major inclinació. Rectes amb pendent negatiu, menys 3x per exemple. Totes són rectes decreixents. Quan més gran sigui aquest número, deixant de banda el signe negatiu, major serà la seva inclinació. Ara eliminem de cop les rectes i ho podem fer a la vista algebraica, ordenant segons el tipus d'objecte. Són funcions. La selecciono amb el botó esquerre i amb els tecles suprimir les elimino de cop. Ara el que farem serà dissenyar un punt lliscant. Anem a dissenyar-lo. Es tracta d'un nom, li poso com a nom M. M serà el pendent de la recta. Interval, valor mínim menys 10, valor màxim 10, pendent mínim menys 10 i màxim més 10. Increment petit, 0,01. Veurem per què. Acceptem. Seleccionem el botó dret i variem alguna propietat. Per exemple, la velocitat. Vaig a posar-li 5 de velocitat. Repetició oscil·lant i el resta ho deixem igual. Tanquem. Si ara moc aquest punt lliscant, veiem que no passa res. L'hem de vincular a un objecte, que serà una recta. Quina serà aquesta recta? Doncs serà la recta d'equació mx. Fixeu-vos, tinc una recta en color blau que té un pendent de, en aquest punt, menys 4,3. És la funció f de x igual a menys 4,3x. Si ara moc aquest punt lliscant, la recta va variant perquè faig variar el seu pendent. Pendents negatius, rectes decreixents, valors positius, rectes creixents. Si jo volgués canviar el color de la recta, no tinc cap problema. L'he de seleccionar, anem a propietats i li assigno, per exemple, un color verd fosc. Ja tinc el color canviat. Ara activem l'animació i tenim una repetició oscil·lant a cada resultat. Anem de pendents de valor mínim menys 10 a màxim de pendents 10. Aturo l'animació i ara, per acabar, anem a sumar un efecte nou per a nosaltres. És l'efecte rastre. Aquest efecte ens permetrà el següent. Primer selecciono la recta, activem rastre i ara activem l'animació. Veureu quin efecte artístic es produeix activant la funció rastre amb aquest punt lliscant.
Si ara moc, per exemple, a la rodeta del nostre ratolí, desapareix el rastre. Vaig aturar l'animació. Per tant, GeoGebra també es permet, evidentment, representar funcions matemàtiques, però també aconseguir efectes com aquest.